Explicació de vot, el portaveu d'iniciativa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, la veritat és que haurem d'apuntar-nos a ioga perquè és complicat. És complicat. Jo vaig a proposar-li una cosa molt més barata que 4.000 euros. Només un poquet de tinta de boli i que vostè firme a la iniciativa legislativa popular que està fent la gent per a que aparen els desaucis. Fa falta realment 500.000 firmes per a que vostès escolten a la gent? Si la gent s'ha tirat a replegar firmes en contra dels desnonaments és perquè vostès no canvien la llei i és perquè vostès, des del govern d'Espanya, afavoreixen que la gent perga les seues cases. Per tant, des d'iniciativa ens sorprenem quan vostès que no canvien la llei ara venen així que pareixen, no sé, el Partit Comunista de Grècia a ir a les eleccions fer les mesures més progressistes de la història. També li diré, senyor Folgado, que jo no estic a favor de que la Diputació assumís aquestes competències, jo estic a favor que la Diputació se dissolga i se'n vagin tots a casa, que ens anirà molt millor i, sens dubte, guanyarem moltíssims més diners. Diners que se podrien utilitzar per a fer polítiques d'habitatge. Polítiques d'habitatge que la Generalitat fa ben poquetes, per no dir cap. Vostès estan llevant totes les ajudes que hi ha a l'habitatge, per no parlar de l'habitatge jove. Per tant, vull dir, vostès ara diuen assessoren a la gent a que no perga les seues cases i, en canvi, allà on vostès tenen competències, que és on realment es pot fer alguna cosa en el tema d'habitatge, vostès el que fan és retallar. I vostès retallen perquè prefereixen gastar els diners en altres coses. I vostès prefereixen agarrar i no pujar els impostos a la gent rica, a no fer que els bancs, que vostès que ara parlen tant de parlar en els bancs i tantes històries, fiquen una taxa als bancs i diners que servisquen no per assessorar, sinó per ajudar a les famílies, per donar diners a les famílies que estan perdent les cases. I això ve de lluny, ja ho ha dit el senyor Emilio Biol, això fa moltíssim temps i ens hauria agradat que en aquell temps, on vostès governaven, hagueren proposat aquesta vivenda. Quan els bancs anunciaven propostes alarmants i a la gent ecosocialista que diuen cuidao que això petarà, que no se pot construir, que tot no hi val, ens diu absolutament de tot, que estàvem en contra del progrés, que lo important era créixer, que lo important era arribar a, quan més cases se construïren millor. En aquell moment no vaig sentir ni una sola proposta d'habitatge. És més, se'n reduïa i se'ns deia que vostès no volen avançar. I ara, que allò que nosaltres diem fa tantíssim temps, vostès agarren i diuen que és una proposta del Partit Popular. Nosaltres votem que no i, de veritat, demane que tant vostè com els seus regidors, si tant es preocupen, signen la iniciativa legislativa popular. Signen això i estiguen al costat de les famílies. De veritat, i sens dubte ens aniria molt millor. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor.